el moment, amics i amigues, iniciem el cap de setmana, com sempre, des de City TV i La Burra. Comença La Burra, sí, senyors, divendres, les 11, al carrer. I avui em quedo aquí al carrer, perquè us vull mostrar que, senzillament, la discoteca La Burra està enmig de la Diagonal, just al costat de la plaça Francesc Macià, ja ho sabeu, heu de venir aquí. I avui tenim unes sessions impressionants. DJ Ansia, de la web del col·lectiu sonadens.com. Després també tenim la sessió d'un dels DJs, podríem dir, millors que n'hi ha aquí a la ciutat. DJ Zero, fa unes sessions memorables, si no ja veurem quina sessió fa aquí a La Burra. També tindrem una sessió del DJ resident que fa les festes Reset Club a la Sala Bòveda, DJ Jimmy Andrews. O sigui, hi ha molta festa aquí a La Burra i vull que us quedeu tots des del principi, eh? I el nostre company Sergi, que jo me l'estimo molt, i mai li faré una presentació d'aquestes gegants. Amb tots vosaltres, la sessió del DJ resident de La Burra, Sergi Domena! Epa, bona nit a tothom, bona nit La Burra! Come on! Amics, de debò que tinc una gran sorpresa aquesta nit per a tots vosaltres, sí? Com? Espera, no havia de parlar jo aquí, sorpresa? No, tinc una gran sorpresa per a tots vosaltres, insisteixo, espera, parlo jo. Bueno, vale, però tu t'has equivocat, mira el guió, tio, perquè si tens una gran sorpresa jo ho hauria de saber. Mira, tinc el guió aquí i tinc una gran sorpresa, la tinc aquí. Vale, vale. Us he d'anunciar una cosa molt especial, i és que avui precisament he vist a la Olaia realitzant els seus primers pinets com a discjòquei en aquesta mateixa cabina. Aquesta tarda ho he vist jo amb aquests ulls, de veritat que sí. Que jo sé posar un disc al plat, Sergi. Escolta'm, tu aquesta nit acabaràs punxant com a mínim un disc en aquesta cabina. El que jo et digui, de veritat. Que jo posaré un disc en aquesta cabina. Que tu posaràs un disc en aquesta cabina. Bueno, que sí que... Bueno, no l'escolto massa. Millor m'ho penso una miqueta, perquè... Bueno, és igual. La qüestió, anem a veure el videoclip d'ara. Future Proof Express... Through that road. Through that road.
Col·lectiu Somadents.com, els coneixeu segur que sí, els de la web, que més parlen de la dance i que més reportatges fan, doncs tenen ara avançat una idea, estan buscant DJs per formar un col·lectiu. I al meu costat tinc a la Lídia Primo, que és una de les responsables d'això. Què tal? Correcte, què tal? Correcte, que ja t'he vist un montón de veces por aquí. Sí, muchas veces, porque venimos a hacer reportajes de la burra y bueno, hacemos fotos a la gente y salen en la página. Bueno, y aparte ya pues, os quedáis un ratito, ¿no? Porque siempre, cada viernes, cada divendres estan aquí. Todavía más. ¿De qué va este proyecto que estáis ahora montando? Ahora estamos llevando a cabo un proyecto que son DJs Zona Dance de todos los estilos de música dentro del dance, que es de lo que trata ZonaDance.com. Hemos seleccionado maquetas y los DJs que hemos seleccionado los vamos a presentar aquí en La Burra. Haremos una presentación del DJ, pinchará y se hace un reportaje que se publica en ZonaDance.com. Se publican fotos del DJ, se publican fotos de la gente que viene aquí a La Burra a bailar. Entonces toda la gente que quiere luego verse puede bajarse la foto de la web y todo y tenerla en su ordenador. A quien sea. Heu sentit, no? No només us fa famosos, si veniu aquí a La Burra, que a sobre es publiquen per la zona dance.com, no està molt bé. Sí, sí, además es que es a nivel de toda España y bueno, tratamos también todo lo que son discotecas, todo tipo de eventos de música dance. De todo, de dance, muy bien. Yo sé, bueno, nos puedes presentar un poquito, ya que estás aquí, ¿no? Me quitas faena. ¿Quién es el siguiente invitado? Dicho que he invitado. Vale, pues el chico que hemos traído es un chico que hemos seleccionado nuevo. Se llama DJ Ansia, es de aquí de Barcelona y pinchará un poquito de house. No sabemos todavía si durito o flojo. Pues yo creo que volvíamos a comprobar, ¿sí o no? Amb tots vosaltres, gent, DJ Ansia!
Em sembla que hem començat el cap de setmana amb una canyeta i ja dèiem, punxarà fluix, punxarà fort. Ha punxat, no havia de punxar. I encara continuem la festa aquí a la Burra, l'única discoteca que entra a casa teva. I a més, el divendres, o sigui que comences el cap de setmana aquí, tornem ara mateix, perquè encara queda Jimmy Andrews, DJ Cero i moltes més coses. Fins ara. Continuem la festa aquí a la Burra. Jo estic a la terrassa donant voltes, perquè m'encanta aquesta terrassa. Encara que la gent no vol estar aquí fora, perquè hi ha molta gent fora, després aviam si podem anar a buscar-los. Si voleu venir a ballar, com ho podeu fer? Molt fàcilment. Heu de venir a buscar les entrades aquí a la recepció dels estudis de CineTV, Avinguda Diagonal, número 477, al costat de la plaça Francesc Macià, de dilluns a divendres. Veniu a buscar les entrades i podeu ser dancers. Com aquest senyor que està aquí dalt, l'Àlex. Què passa, Àlex? Baixes? Així se'l presento, no? Bueno, abans que vingui l'Àlex, us vaig dient que avui també sortegem un altre CD. M'apropo. CD, ahora 01. Heu de trucar al 93 270 4508 i podeu aconseguir aquest CD, ¿vale? El voleu? El veieu bé? Sí, que senyor. I avui vaig amb el meu company, Àlex. Com estem, Àlex? Bé, molt bé. Aquí la festa continua. Collonuda, molta gent. Avui està guapo, eh, que sí? Avui està plena, avui... Cada dia millor. És que... Però és que a més ha vingut totes les setmanes. Des del primer divendres està aquí. Jo sí, aquí és el primer dia i cada dia venir aquí sense perdre cap festa. I al final ha estat dancers, com els que podeu venir aquí. Ho torno a recordar. Bueno, anem a veure un videoclip. Saps quin és el Le Jamón Inferno? Sí. Move your MP3. Fins ara.
Move your MP3. I ara sí que toca una altra sessió dels nostres convidats. Vull que li rebeu una ovació, tots els que esteu aquí, sí o no? Sí, no? Amb tots nosaltres, DJ Zero! L'aplaudiment que es mereix un disjockey amb la trajectòria del DJ Zero, que ara mateix està al meu costat. I heu de saber que és molt important el tema psicologia entre els disjockeys. No només la tècnica, sinó la psicologia, i precisament el convidat que tenim aquesta nit la té. Benvingut, Zero. Vinga, gràcies. Per començar, jo penso que és obligat preguntar-te per què DJ Zero, en aquest cas. És una llarga història, però ve dels meus inicis com a disjockey de hip-hop. Deixem-ho aquí, que estem en detalls. No. De moment, DJ Zero, perquè sí, pues ja, aquesta pregunta l'oblidem, la passem directament. Parla'ns una mica de la teva trajectòria, perquè penso que és llarga, extensa i important. Doncs mira, vaig començar en campionats de hip-hop, allò punxant en plan scratch, transforming, com a disjockey de competició, i a poc a poc, doncs, vaig començar a punxar clubs, funk, hip-hop, després house, techno, fins al que punxo avui en dia, que és techno i electro. I amb quin de tots aquests estils, amb quines d'aquestes maneres de punxar et quedes? Realment m'agraden totes, però quasi que em quedo amb el techno. A tots aquells que estiguin ara veient el programa La Burra i que tinguin la necessitat, després de veure el teu set aquesta nit, de poder-te conèixer, de poder-te veure, on poden anar? Poden veure'm habitualment al MUC, al KGB i sobretot a la Sal, a la platja de Mataró. Suposo que també és de rebut que tots els disjockeys durant l'estiu estiguin en sales de platja i és d'agrair, no? Exacte. La veritat és que després d'estar tot l'any tancat en un local, allò punxant i tal, s'agraeix molt punxar l'aire lliure, sota les estrelles, al costat de la platja, al mar. Realment és genial. Doncs això no és la platja, podria ser-ho perfectament, però tenim també unes vistes inigualables, que són les de precisament la Diagonal de Barcelona, des de Francesc Macià, pràcticament. I ara, en sessió, un fort aplaudiment de calor, perquè s'ho mereix, en sessió, DJ Zero!
any. Impressionant, amb un ritme. No puc ni respirar, perquè veieu que m'emociono amb la música de manera impressionant. Anem a fer un descanset. Veiem els 10 temes més sonats que n'hi ha de la llista d'èxits. Xacata. Encara continua la llista d'èxits del número 1. O sigui, és que aquesta cançó és boníssima, igual que la pel·li. Si no l'heu vist, és fantàstica, us ho aconsello. I encara no vull que marxeu, perquè no us podeu perdre el que queda de resta de programa. No us ho podeu perdre, entre altres coses, perquè veureu a la Laia aquí en directe davant els plats. Ets a Laia, no, és la Olaia. Què? Que et veurem davant els plats, home. Què? Que et foto el dit? No. Bueno, és igual. Encara m'ho haig de pensar perquè no ho tinc massa clar, però bueno, anem a publicitat i m'ho penso. I a tu? Perquè s'han anat. Festival d'estiu des de City TV continua endavant aquest festival inigualable anomenat La Burra. Sí, continuem la festa aquí a La Burra. Jo he sortit aquí fora perquè he vist molta gent. Veniu aquí. Veniu amb mi. Sí, aquí. Mireu quanta gent hi ha aquí fora. Hola, com estem? Esteu molt pausats aquí, no? Ara entrarem. No, jo vull... Us convido a que us quedeu aquí a la terrasseta, perquè és que tothom es queda aquí fora, i no, us heu de quedar per aquí, que encara se sent música, i que a més és rotllo chill-out, saps? Amb música fluixeta. No, això està molt bé, eh? Que s'està bé? Doncs entreu aquí dins. Veniu o no? Veniu amb mi, va, vinga, va. Va, veniu tots. Aquí s'està genial, jo els hi dic sempre, no em fan cas. I aquí s'està fantàstic. Veieu que aquí hi ha bon rotllo, perquè hi ha fresquer, hi ha música fluixeta, i podeu estar... Bueno, jo els deixo el seu rotllo i vinc aquí amb aquest home. Hola, què tal? Què fas aquí, tio? Què tal? Com estàs, Olaia? Molt bé, Víctor Pata. Avui ho farem... Bueno, espera, que et presento per si de cas... Suposo que ja et coneixen i ets famós. I ets famós des que surts aquí a La Burra. És el Víctor, és el responsable del màrqueting de la revista DJ. Ensenya-la. Ben bé, que l'altra vegada la vam posar al revés, si no us ho veure bé. No ho vam fer massa bé, no, avui. Ara sí. Bueno, que ens portes a la revista de Junts. Aquest mes, el mes de juliol, tenim bastantes novetats, en concret l'aposta pels DJs d'Eivissa. En aquest cas, portada i reportatge estrella desplegable interior amb el Java.
el resident del Patxà a Eivissa. Com a bomba també l'entrevista, hem aconseguit entrevistar el Todd Terry, el qual ens desgrana tota la seva filosofia com a remesclador, com a compositor i com a, podríem dir, crack del house a nivell internacional. Entrevista amb Mauro Picotto a nivell de persona, a nivell del Megaplex també, i en concret a Julio Posadas, a Luis Miguel L.M. del Pino, dos persones de Toledo que els agrada molt el tecno, un tecno molt minimalista, un tecno bastant especial, i el DJ Morris, un conegut vostre, i teu, i dels Gemelos, que està ara molt, molt, molt a tope amb el tema del Royal Session of Sound, tant les sessions com el recopilatori que han tret. Molt bé, molt bé. O sigui, teníeu qualité aquesta revista de Junta. Entrevistes amb Dario G, el DJ Creamy, que és el newcomer d'aquest mes. Perfecte. Entrevista amb el Josep Ponset, un dels millors productors. Nen, on la poden trobar per comprar-la? A tots els quioscos i botigues especialitzades. Vale. Ens has portat regalets, avui? Ho teniu a dintre. Teniu una samarreta, una revista, un recopilatori DJ Dance Styles de House, Tecno i Progressiu. Teniu un vano, moltes més coses. Algú us podré quedar, també jo, no? Sí, estic buscant... Bueno, ja, sempre ja... em porta regalets, el Víctor, som col·leguis, ja. Regals, tu et mereixeries més regals dels que et porto, però bueno. Què m'ensenyes? Vull buscar-te la plana de la burra. Bueno, no sé si la trobaré ara. Però si no la trobes, ja... l'ensenyem una altra setmana, si no és cada divendres. Ja, ja l'ensenyarem. Bueno, noi... A partir d'allà, a partir del número 1, té una participació a la DJ i que apostem totalment per aquest programa i per City TV com a mitjà de comunicació i com a forma d'expressar el dance a nivell de televisió. Clar que sí, si és que el millor programa és la burra. A mi m'encanta aquest programa. O sigui, a mi no m'han pogut posar un programa millor, de house, de música, de ballar. I ara continuem ballant, Víctor. Tu estàs contenta, no? Jo estic contentíssima. I ara continuem ballant, perquè saps qui ve ara? Segur que el coneixes tu també. Ara ja... Ja m'has deixat a mi. És el DJ resident de les festes, bueno, les sessions Reset Clubs a la Sala Bòveda. Amb tots vosaltres, gent, DJ Jimmy Andrew! Jimmy Andrew, amb tots nosaltres aquesta nit. Una vegada més a City TV, a la burra, preparem la nostra cabina very special per un altre gran convidat de luxe, un altre DJ que, com bé comentava fa un moment Olaya, amb el Víctor de la revista DJ, és el DJ resident de Reset Club els dijous per la tarda a la discoteca Bòveda. És així, no? Sí, bona nit. Els dijous a la tarda a partir de les 7, Reset Club. Reset Club, un nou concepte a Barcelona on toqueu una música en aquest sentit molt especial que t'encarregues personalment de seleccionar. Què és el que hi trobem a Reset Club? Es posa un house molt fi, molt cantadet i amb molt de saxo. Molt de saxo, molta història i evidentment la teva també és destacable, la teva història, perquè Jimmy Andrew no és un disjockey que com qui no vol la cosa ha sortit de res, sinó que té una carrera important i actualment estàs treballant i de valent, oi? Pues sí, estic cada dia a l'Star Wind, soc resident d'allà, i després estic fent també una gira per tota Espanya amb Roots Music, presentant una cosa que es diu From Barcelona, un recopilatori, estem presentat a tot Espanya. A tot això t'he de preguntar, i penso que molta de la gent que ens pot estar mirant a través de la televisió, com a Barcelona, com a Catalunya, la moguda és comparable a la resta d'Espanya o no? Jo penso que sí, i cada vegada anem millor, no? La prova està en que cada vegada hi ha més locals d'ambient i amb música molt més diversificada, que és l'important, no? Que hi hagi molts estils i que cadascú vagi on li agradi més. I a tot això, ja per tancar, abans d'escoltar-te en el set aquesta nit, m'agradaria, si és que és possible, que recomanessis, segons el teu criteri, un tema d'estiu. Quin podria ser? Un tema d'estiu. A mi m'agrada molt lo nou de Saleda que ha sortit i obrirem amb això. I pel meu gust, una miqueta underground, però a mi m'agrada molt. Molt bé, doncs obrim la sessió by Jimmy Andrew aquesta nit, precisament amb el nou hit de Saleda, que per cert, ens va visitar. Va estar amb nosaltres la setmana passada. Aquesta és la nova història en sessió. Fort aplaudiment per ell, sisplau. Jimmy Andrew!
Bueno, ja sabeu, Jimi Hendrix. El podeu trobar a les sessions Reset Club de la Sala Bòveda. Fantàstic, oi que sí? Bueno, jo vull explicar-vos una miqueta. Vosaltres sabeu qui és l'Albert Cerdà, clar que ho sabeu perquè he parlat molts divendres d'ell. D'aquí a poc et vindrà per fer-nos una petita demostració de com es pot fer un canvi de look en molt poquet temps i a més així us ensenyarà com podem estar a l'última en cabells. Però ja sabeu que també a la burra estem a l'última en música. I que hi ha una... Ui, quin gallo que m'ha sortit. I que hi ha una llista, la llista de la burra, és que podeu opinar vosaltres, envieu un email a laburra@gdapro.com i ens diu qui són els temes més sonats, els que més us agraden, doncs us poseu allà i així podrem fer la llista de la burra. I què us sembla si la veiem ara? Segur que us sembla bé, perquè sou els millors. La llista de la burra. Exacte. I ara anem a publicitat, però encara hem de saber qui és el dancer guanyador d'aquest divendres de la burra. Així que, no, un altre cop ara va dir, no torneu, és una frase. Torneu ara mateix per saber qui és el dancer. Fins ara. Allò amb nosaltres en directe des de City TV, des de la burra. Dóna gust de veure imatges com aquesta. Que maco que... Bueno, escolta, podeu venir a ballar, ja ho sabeu. Venint a uns quants entrades, simplement, de dilluns a divendres, les 24 hores del dia, aquí a recepció, just al costat de la plaça Francesc Macià, l'Avinguda Diagonal. Torno a repetir cada 2x3, perquè així, al final, vindreu tots, que cada dia ve més gent, eh que sí? I abans de conèixer qui serà el dancer guanyador... Abans de res, Olaya, jo crec que hauries de venir cap a cabina, ràpidament, sisplau. Perquè sí, perquè sí, perquè és que hauries de punxar una mica. T'he vist en acció aquesta tarda, eh? I ara m'agradaria que vinguessis aquí, a la cabina de la burra, a punxar. Què? Que vinguis a punxar. S'està fent la longui, perquè... Estic anant perquè em toca anar cap allà. Vine, no. Això evidentment, és un tràmit lent. Per què arriba? Amics i amigues, la sorpresa grata d'aquesta nit és que l'Olaya ens punxarà un disquet perquè ja comença a fer pinitos com a discjòquei. Per tant, penso que hauries ja de començar a buscar el teu disc. Espera, m'aguantes? Te lo condo. M'aguantes això? Per aquí? Interessant document, senyores i senyors, Olaya Martín.
Dijòquei també de la burra. Toma, toma meneo. Toma meneo. Auriculars com a bon dijòquei. Primer pas, correcte. S'ha posat els auriculars. Un aplaudiment, s'ha posat els auriculars. Posa el disc ara mateix. Comença a girar. És impressionant, eh? Aplaudiment per Olaya, que acaba de fer un canvi inèdit en aquest programa. Ara us he de comunicar que li agradarà i la veurem aquí cada cap de setmana. Escolta'm, com que penso que està molt nerviosa i no pot parlar, seré jo qui presenti el següent videoclip. Ara tindreu la possibilitat de veure Professor Ángel Dust, un tema que es diu Oye, ¿cómo va? Comencemos con algo que usted no debe olvidar.
que puc parlar, els nervis, això de la cabina em posa una mica nerviosa, però m'he tranquil·litzat perquè mireu quins nens més guapos tinc. Què tal, guapo? M'ha dicho tu papi que ves el programa todos los viernes. Sí. ¿Te gusta? Sí. Bueno, pues ya vendas a bailar, ¿no? Sí. Con tu hermanito. Mira qué tímido, por favor. Ens veuen fruchitos de escribir petitets. Luego nos vemos, ¿vale, chicos? Me voy a dar una vueltecita. ¿Os quedáis aquí, no? Sí. Qué monos. Os falleu, fruchitos. Els nens es venen a veure aquí a la porta. Són boníssims, la Imma i el seu germanet. Bueno, nois, és que jo amb els nens m'emociono ja, se m'obliden les coses. A concurs, nois, saps que esteu a casa? DJs amateurs, que heu vist com ponxen els DJs aquí, fantàstics. Sabeu que hi ha un concurs Pioneer que teniu fins al 15 de juliol, que m'equivoco, fins al 15 de juliol per enviar les vostres maquetes, i sortirà l'adreça per aquí baix, us l'apunteu, envieu les vostres maquetes, i si a més l'enjunteu amb un comprovant de com una compra que feu de Pioneer entre el dia 15 de juny, entre el dia 15 de juny i el 15 de juliol, estic una mica espesa, doncs també tindreu regal segur per gentilesa de Pioneer, o sigui, fantàstic, ja podeu enviar les vostres maquetes, a més vindreu a punxar aquí a la burra, no només això. I bueno, ara sí que us deixo amb un mestre de la cabina, que a més m'està ensenyant a punxar, DJ Sergi Domana. En acció des de la burra, festival, tema i pujada.
Quina barbaritat de dancer aquesta setmana a la burra, eh? Ja, ja, eh? Pagable de dalt a baix, tu. És molt maca, i aquestes ulleres, el cabell que porta, mona, molt, és molt mona. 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 Tots els dancers que tenim, Sergi, són molt mons. De veritat que sí, eh? Torno a estar content amb la dancer. Tornes a estar content, no? Amb la dancer. Bueno, recorda, sí, que vinguin, perquè jo porto tot el programa dient-li, veniu, però a tu potser et fan més cas. Heu de venir a recollir les invitacions durant tota la setmana per l'avinguda Diagonal 477, al costat de Francesc Macià. Perfecte. Tenim guanyadors. Guanyadors, guanyadors del CD a hora 01. Qui són? Tres guanyadors. Per una banda, Pilar Chorrero Cabruja. Per una altra, tenim el Albert López Vera. I tercera guanyadora del a hora 01, Anabel Fernández. Felicitats. Per vosaltres, els CDs a hora 2001. Per vosaltres, perquè heu trucat, perquè heu estat veient la tele a aquestes hores de la nit, movent-vos el ritme de la burra. Exacte, i ara pues, hem d'anar de festa, no, Sergi? Marxem de festa, potser avui, fins i tot, a la sala on anem, acabarà punxant. Ah, sí? Acabaré punxant? He passat molts nervis, tio, he passat molts nervis. Com és pitjor si que la càmera, això? Tota la vida, Olaia, tota la vida. M'ha molat, m'ha molat. Molt bé, doncs ara bueno, sí que hem arribat. Ara sí que hem arribat. Hem arribat al final. Sempre plorem quan arriba al final. Bona nit a tots. Ens divendres, que ve. A quina hora? A les 11 en punt de la nit. Comença el cap de setmana aquí, a la burra. Bona nit a tots. Bona nit. Adéu-siau. Gràcies.